Abans de parlar de futur, parlem del present. Com funcionen les pensions? Hi ha dos tipus de sistemes de pensions al món, el de capitalització i el de repartiment. En el sistema de capitalització, els treballadors estalvien diners en un fons de capital, que s'inverteix a diferents llocs per anar generant interessos. Tots els diners acumulats serveixen per pagar la pensió del treballador un cop es jubila. Funciona de forma similar als plans de pensions privats que ofereixen els bancs i que aquí serveixen per complementar la pensió que paga l'Estat. Però a Espanya, el sistema públic de pensions és el de repartiment. Amb aquest sistema, les cotitzacions dels treballadors d'avui es reparteixen entre els pensionistes d'avui. És a dir, els diners cotitzats no s'acumulen enlloc. Així que si Catalunya s'independitzés, seguiria havent-hi treballadors que seguirien cotitzant. Per tant, seguiria havent-hi diners per seguir pagant pensions. Obvi, no? El que potser no ho és tant és si aquestes pensions serien més altes o més baixes. Depèn de 3 factors. El primer, el número de treballadors. Com més treballadors hi ha per cada pensionista, més toca per cada un. El segon, el salari dels treballadors. Com més diners guanyen de mitjana, més paguen. Per tant, més toca per a cada pensionista. El tercer, el percentatge d'aquest salari que es paga de cotització. Com més paga cada treballador, més toca per a cada pensionista. I amb una Catalunya independent, què passaria? A Catalunya hi ha 2,54 treballadors per cada pensionista, mentre que a Espanya n'hi ha 2,48. Com que aquí la ràtio és una mica més alta, hi hauria una mica més de pensió. A Catalunya, el salari mitjà és de 24.449 euros, mentre que a Espanya és de 22.790. Com que els treballadors d'aquí cobren una mica més, hi hauria una mica més de pensió. I com que de mica en mica s'omple la pica, si paguéssim el mateix percentatge de cotització que paguem ara formant part d'Espanya, podria haver-hi més pensió. Un 10% més. Així doncs, les pensions no són un problema per fer de Catalunya el nostre propi estat.